600 candidats per 91 places de tècnic en radiodiagnòstic i 37 per les dues de tècnic en radioteràpia. Alguns opositors fa entre 15 i 20 anys que són interins. Critiquen que el govern ha estat quasi una dècada a convocar oposicions pel personal sanitari. Ara tenen por que si no aproven perdin la plaça. Per aquest motiu, fins i tot una minoria ha impugnat la prova. No és la seguretat, perquè supos que feina no faltarà, no? Però ja tens aquesta seguretat i queda més tranquil·la, més que res. Hombre, te la puedes plantear de otra manera, la vida, porque ya es un trabajo estable y la verdad es que me gustaría mucho. Que el número de interinos era muy elevado comparado con Europa. De hecho, decía que debería ser el 8% y ahora actualmente es más del 30% de temporalidad. Amb aquestes oposicions, pues això caurà en picat, no? I la tassa d'interinitat quedarà per davall del 8%, que és lo desitjable per assegurar pues, un adient recanvi de professionals. L'exigència del català no ha dissuadit els aspirants arribats de tot Espanya. El fet d'haver de tenir el certificat B1 de català en un màxim de 2 anys no els ha fet recular. I si aproven... Sí, me vengo. Sí, me vengo. Ya luego tengo ahora 25 años, o sea, no... Me vengo para acá, sí. Somos dos, dependemos que los dos. Pero sí, si salen plaza nos venimos para aquí sin problemas, sí. Esa es la idea, por lo menos. El govern té previst treure escalonadament fins al 2020 5.113 places, per les quals s'han presentat 18.770 sol·licituds. Diumenge que ve, 634 persones cerquen poder consolidar una de les 147 places fixes de tècnic en anatomia patològica i laboratori.